L'alcaldessa d'Alzira, Elena Bastidas, i el regidor d'Esports, José Andrés Hernández, van rebre el passat dijous als equips de futbol que integren xiquets de la ciutat i que han guanyat el torneig Costa Blanca Cup i el Donosti Cup. Volíem reconèixer-lo, no? Ixes victòries en dos campionats internacionals de categories inferiors, un disputat en Benidorm, la Costa Blanca Cup, i un altre en Sant Sebastià, la Donosti Cup. Per tant, aquest reconeixement que al final des d'institucions públiques com l'Ajuntament que servisquen un poquet com recolzament, com espenta, com que sàpiguen que som molta la gent que ens alegrem d'això i els animem a que continuen aquesta trajectòria. El regidor ha assegurat que les administracions públiques van a seguir invertint i recolzant a les categories inferiors. Diguem que la tasca que tenim a les administracions públiques és recolzar, per dir-ho d'alguna manera, el que són les categories inferiors, que són el futur del nostre deport. Estem parlant de que de molts anys cap arrere, de fa uns anys enrere cap ací, gràcies a aquestes inversions que s'han fet i aquest recolzament que s'ha fet en categories inferiors han pogut disfrutar d'una generació de deportistes increïble. N'hi ha que seguir treballant d'aquesta manera i així estem parlant de que probablement alguns d'aquests joves que avui anem així a reconèixer, el dia de demà sí que ens és molt important. L'alcaldessa va felicitar a tots els xiquets i els va reconèixer el seu esforç i dedicació, ja que han guanyat 2 copes portant al capdavant els valors més importants que això comporta, com el treball en equip, la constança i també la diversió. Alguns d'aquests xiquets ja destaquen en aquest esport i aspiren a ser futures promeses per la seva implicació i dedicació al futbol. La veritat és que molt content i sobretot aportar la Ribera a aquesta copa a nosaltres significa molt per als xiquets també i sobretot per a la ciutat tant d'Alzira com de la Ribera. Segur que algú d'ells pot arribar junt perquè hi ha molta qualitat, de fet algun jugador com Joel, un jugador nostre davanter, màxim golejador de la categoria allí també, del torneig, ja està firmat per un gran. Hi ha jugadors que estan mirats també, per equips grans també estan seguint-nos i d'això esperem que algú d'ells pegui el vot. Finalment, l'alcaldessa i el regidor agraïren als equips guanyadors que hagin portat el nom d'Alzira i de la Ribera a les diferents ciutats on s'han disputat els tornejos, Benidorm i Sant Sebastià, i els han animat a seguir esforçant-se per tal d'aconseguir molts més èxits.